Si et diu que et deixarà si no feu sexe. Si li dius al principi que sí i després no vols seguir. Si dubtes i et força. Si dubtes i es riu de tu. Si es posa violent. Si estàs borratxa i no volies. Cadascuna d'aquestes frases descriu una situació d'agressió sexual. Moltes dones tenen el dubte, no?, de dir jo he patit un episodi de violència sexual, però vull saber si és denunciable, si valdrà la pena denunciar-lo. I per ajudar a identificar si la situació que s'ha viscut és de violència sexual i si el Codi Penal permet perseguir l'agressor, es posa en marxa el número 608 87 12 37. S'hi pot contactar per WhatsApp o per telèfon i una jurista especialitzada en violències sexuals atendrà la dona. És sobretot assessorar jurídicament a les que han interposat denúncia, a les que estan enmig d'un procés judicial, però també a aquelles que potser no l'han iniciat i volen saber què en trauran de la denúncia, com serà aquest procés judicial. Un procés gairebé sempre llarg i dolorós que algunes dones es veuen abocades a viure molt soles, fins i tot sense advocat, si cobren entorn a 900 euros nets. Si tu traspasses aquest llindar, no pots arribar a optar a l'assistència lletrada gratuïta. Per tant, molts cops pot ser que la dona, si no vol costejar-se una assistència lletrada privada, o no pot, evidentment, doncs anirà sola al jutjat. Als jutjats ara per ara no hi ha ni advocats d'ofici especialitzats en violències sexuals. Amb aquest assessorament, gratuït i confidencial, es vol fer el camí judicial de la dona agredida una mica més fàcil en un entorn que no ho és. Saber una mica a què s'enfrontaran, quines preguntes els hi poden fer els jutges, quines preguntes els hi pot fer l'advocat de la defensa, que també és molt complicat aquest moment. Hi ha una falta de perspectiva de gènere en aquest sentit, una manca de formació també en el plano més emocional, de saber com adreçar-se a la víctima. Una dona normalment que arriba a judici amb una experiència dolorosa de sexe a partir de la força, el xantatge, les amenaces, les drogues o l'alcohol, i que espera, a més de justícia, respecte i sensibilitat. Begoña Grigelmo Miguel, TV3, Barcelona. I per